La violència contra les dones és la que s'exerceix contra la dona pel fet de ser-ho, no? Aquí hem de matitzar molt el tema de com es concebeix a nivell estatal a través de la llei, no? Tenim dos lleis que engloben aquest concepte, que és la llei estatal i la llei catalana, no? Perquè molta gent et parla de violència de gènere. No, quan parlem de violència de gènere, que es basa en una llei estatal, es parla quan és parella o anàlogo, diu la llei, no? O sigui, estem parlant de quan és violència dins de casa, que te l'ha fet la parella, o fora de casa, però que hi ha una parella o hi ha hagut una relació similar a parella, no? I violència masclista és tota aquesta violència que rebem pel sol fet de ser dones, fins i tot pues, la bretxa salarial. Nosaltres rebem aquest tipus de violència, assetjament sexual laboral, que normalment el fa algú que no és parella, o pot ser que t'ho faci algú que hagi sigut parella, no? Vull dir, hi ha molts matisos que no entraria dins de la concepció de violència de gènere, sinó que és millor parlar de violència masclista, que és la que s'executa contra la dona, només per aquest sentit, no? Per ser dona. La dimensió és transversal, no pots dir que hi hagi només una cosa, perquè és que tot afecta la nostra vida, fins i tot la conciliació laboral. I això és un tipus de violència que exerceix l'Estat, no? El que no hi hagi una conciliació laboral, qui està ara matinant per cuidar dels xiquets, per poder complir amb la jornada laboral, majoritàriament dones? Qui s'està fent la càrrega dels xiquets, de treballar, de cuidar la casa? Qui s'ha fet càrrec durant l'estat d'alarma? Ara amb teletreball són les dones, no? Llavors és una violència institucional que es prolonga, no? I aquesta violència institucional, de la que normalment no es parla, també és violència masclista contra la dona, perquè és pel fet de ser dona que estem rebent aquest, no? Se'ns fica un estereotip, se'ns fica una etiqueta de gènere, que això és també important, fer la distinció de gènere i sexe, i amb aquesta etiqueta, llavors, agafem uns rols, no? Cadascú. L'home també agafa uns rols que també són perjudicials per ells, perquè aquests rols són perjudicials pels dos, i nosaltres agafem un rol que també ens perjudica moltíssim, no? Però nosaltres tenim menys privilegis que ells. Gènere és la concepció social que donem al sexe, no? Tu ets dona i des de que neixes t'estic ficant una etiqueta, però ja no des de que neixes, sinó quan està ja a la panxa. Quan està a la panxa ja és, pues, porto una nena, pues, aquesta nena vestirà de rosa, ja li comença a comprar tot de rosa, perquè aquesta nena pues, ve de gust que ballin, ve de gust que no sé què, no? I ja et fas un constructo tu, social, de com serà ella. I quan neix, a ella li fas forats a les orelles, perquè és una nena, no? Ja estàs intercedint en el seu cos. La primera vegada que intercedeix en el cos d'una dona ja és quan acabes de néixer. No? Te fan un forat a les orelles perquè el cos de les dones, el missatge és que és accessible a tothom. No? Podem decidir sobre si ens depilem, sobre la nostra maternitat, no? És un constructe social i en base a això tu vas construint aquella persona i això és el gènere, la vas construint en aquests rols. El sexe és amb el que neixes, pues, home o dona, intersexual, que hi ha gent que té determinats, no? Aquí ja et parlaríem dimensions LGTBI, que aquí no em penso ficar en aquestes disjuntives, no? Però el gènere el construïm nosaltres socialment. I als homes és, pues este pues serà molt fort, pues serà un lluitador, no? A l'home la construcció és contrària, però això també és perjudicial per ell, perquè amb este constructo ell ha de ser fort i valent, no pot plorar, no ha de ser sensible, no? És perjudicial pels dos, però és el que sempre diem, que sempre el sexe masculí té més privilegis. Pot arribar més alt, no se li penalitza per la maternitat, no se aborda en el seu cos, o sigui, no hi ha una intromissió en el seu cos. Un home pot anar amb la camisa sense planxar, deixat amb la barba, tal, una dona ha d'anar depilada, arreglada, si no, mira-la, que va com... No? Llavors, és tot construït socialment i està comprovat que a partir dels 6 anys, per molt que tu eduquis el teu fill d'alguna determinada forma, és tal la pressió social que s'aborda sobre aquestes, sobre els peques, que aquests peques ja comencen a construir-se el llenguatge, no? Llavors, per molt que tu intentis ensenyar en igualtat a casa, després la pressió social, els inputs que els hi arriben, pues, acaben de determinar que ells, pues, a lo millor, jo què sé, els meus fills, per exemple, els encanta el rosa, sempre, perquè no hem tingut traves amb això, no? Però el meu ja té 7 anys i a partir dels 6 anys ja veus que hi ha una pressió
i no ho dic jo, ho diuen estudis, no? Que hi ha una pressió social que llavors ara comença a rebutjar el rosa, perquè els companys potser li diuen què fas de rosa, si això és de nenes, o què fas jugant amb les nenes. Nosaltres juguem junts, no? Llavors, a partir dels 6 anys ja ells comencen a notar aquesta pressió social que els fa determinar la seva conducta, no? I els va construint en aquest gènere. I és algo que també és neurològic. Científicament està comprovat que les neurones, no? Com és plàstic el cervell, es va construint d'aquesta forma. Si tu li vas fent uns inputs, el cervell es va construint d'aquesta forma, no? Llavors, la pressió social es converteix en algo ja neurocientífic, no? I se va construint també tot el teu intel·lecte en base a això i tota la teva conducta. Crec molt en la frase esta de Eduard Galeano, que potser la dic malament, no? De lo de pequeñas personas hacen pequeños cambios, no? Vull dir, si jo al meu fill li dic que això és, pues, no li pot dir a un nen, no et pots ficar en la seva... És que crec que és una qüestió de respecte, no et pots ficar en dir-li al nen, no, esto es cosa de chicas, no puedes ir así. I si a ell li agrada, és que és qüestió de respecte a l'altre. Pues el paper també és de construir-nos nosaltres, perquè nosaltres ens hem construït amb aquests límits, encauzats, també amb l'educació quadrada, no? Pues tindrem que fer un exercici com a adults de, ostres, tots aquests inputs que estic tenint, tots aquests micromasclismes, que no m'agrada gens aquesta paraula, perquè no són micros, o sigui, aquests micromasclismes que es diuen de paraules o petites conductes masclistes que anem agafant, és el que al final construeix el todo, no? De petites coses al final construïm un todo. I llavors, bueno, han matat a 40 dones, ens dona igual. Pues no, d'aquestes petites coses ens fan un todo gegant que aplasta a les dones, no? I també als homes, vull dir, és que és una cosa de tots i totes. Llavors, en aquest sentit, jo crec que com a pares tenim una responsabilitat de deconstruir-nos contínuament i basant-nos en el respecte, evidentment, de l'altra persona, de que no hi hagi una intromissió en l'altra persona i que es pugui valorar que cadascú faci el que vulgui. Si el nen es vol pintar les ungles, que es pugui pintar les ungles, que vol anar de rosa, que vagi de rosa, perquè els colors no tenen sexe. Nosaltres li fiquem un gènere, no? Llavors, pues, intentar entre tots una miqueta treballar-ho. Al final, del poquetes dones valentes que al final volen sotmetre's a la tortura del procediment judicial, i t'ho dic jo que sóc advocada, d'aquestes poquetes, moltes vegades el sistema judicial produeix una cosa que es diu victimització secundària, que és que les pròpies institucions no et creuen i llavors et matxaquen. Llavors et consideres doblement víctima i a vegades aquesta victimització és tan revulsiva i te crea tanta ansietat que hi ha gent que no ho suporta. De fet, jo sempre ho comento, quan portava abusos i agressions sexuals, una clienta se'n va suïcidar, una menor d'edat, perquè no va poder aguantar el sistema judicial, perquè a qui s'està enjudiciant, al final, és a la víctima. Tot i que el sistema judicial diu que no, que en aquests casos s'ha d'enjudiciar a l'agressor, no? Sinó que al final, com a la víctima de la manada, van anar a mirar-li el seu Facebook. Ostres, però si se divierte després d'això, no? No? I al final, quina conducta és la que estem jutjant, la de la víctima? Llavors, aquí ha d'haver una perspectiva de gènere, però no només això, sinó és que també hem de tenir en compte que els jutges que tenim són molt arcaics, perquè el 70% no són jutges progressistes, no? Normalment qui pot accedir a jutge és perquè ha estat 4 o 5 anys estudiant moltíssim, sí, perquè els exàmens són molt, molt bèsties, no? Però qui es pot permetre estar 5 o 6 anys només estudiant, 12 hores al dia, sense treballar i amb tot mantingut, de menjar, els estudis que valen diners i demés? Pues normalment és gent que té una estratificació social. No? Llavors, en base a això, tu judicies en base a la teva perspectiva. Si la teva perspectiva és de que no he treballat mai, que no tinc una relació ciutadana més enllà d'un privilegi, no? Pues tu en judiciaràs en base a això. No? I, evidentment, el masclisme en estratos més alts, pues,
continua, no? Vull dir, continua i a vegades està més vinculat perquè veus que no hi ha els sostres de vidre, de potser la dona allí no treballa a casa d'aquest noi i qui es dedica a la cura. Quan la dona encara que no treballa però es pot permetre, qui es dedica a la cura? Tornen a ser dones. No? Vull dir, tu ja et fas un concepte del paper de la dona. Llavors, la perspectiva que tu tens al final és la que tens de la vida. I això es passa tant des de la perspectiva de gènere, que és el que estem parlant, com amb altres judicis que hem vist que tampoc correspondria haver-se efectuat. No? A nivell laboral, l'assetjament sexual laboral, que és una cosa que tenim que lluitar contra això i que Generalitat de Catalunya, per exemple, sí que té un protocol molt concret per als funcionaris i funcionaris i demés, tinguem en compte que en 2019 es va aprovar per l'Organització Internacional del Treball un conveni on per primera vegada s'abordava per l'Organització Internacional del Treball l'assetjament sexual laboral i a data d'avui, més d'un any després, encara no està ratificat aquest conveni. I perquè entri en vigor necessita que dos països de l'Organització Internacional del Treball, només dos, ratifiquin aquest conveni. Mentrestant no és aplicable. Pues què passa? Que no el tenim vigent. O sigui, coses tan senzilles com això. Això ja detona les ganes que tenen els països de ficar-se en aquest jardí. No? Perquè per ells és això, és un jardí, és un problema. Si me fico ara a mirar això, potser me trobo algo, no? Esperpèntic. No? I Beko, l'any passat, va haver-hi un cas molt greu, i potser és en el moment que ens va donar més, ens va sobtar més, no? El tema de l'assetjament sexual laboral, potser allà el vam visualitzar més, però allò va passar el 2019 i ningú s'ha tornat a preguntar més ni sobre el cas, ni sobre què passa amb l'assetjament sexual laboral, què podem fer, no? I de normativa és molt trist perquè és que no tenim absolutament res. Per exemple, de prevenció de riscos laborals, que tindria que estar vigent, només tenim una nota tècnica de prevenció de 1999 en la que no diu com abordar-ho. Són dos paginetes de l'acoso sexual laboral és esto. Vale, lo identificamos, molt bé. Però ara què farem amb això, no? Llavors és molt complex. Això és a nivell de prevenció de riscos. Sí que tenim moltes lleis que diuen això és així, o sigui, la llei de violència masclista catalana diu que és l'assetjament sexual laboral, però no es prenen mesures. No? I la llei de violència de gènere estatal, que és la que marca el concepte d'aplicació en el Codi Penal i amb què penalitzo, no? Aquesta és de 2004 i només l'emmarca en la parella. Que si jo sofreixo una agressió sexual en el carrer per un desconegut, a mi no m'empara aquesta llei. I no tindré justícia gratuïta per a anar a aquest procediment judicial immediata, sinó que tindré que tramitar un munt de papers i històries i no tindré accés pues, a indemnitzacions o a la renda activa d'inserció perquè no ha sigut la meva parella qui m'ha violat, saps? Llavors, és molt complex perquè és que no hi ha un emparament. Llavors, ara se parlava de la llei de llibertat sexual, la famosa llei Rodes, que s'anava a modificar, però encara no s'ha aprovat res. Hi havia un borrador en el que ampliaven, per exemple, per abusos i agressions sexuals a 40 anys perquè puguis denunciar, aquesta és una altra, perquè de llibertat sexual, jo sempre dic que aquí a Espanya no som uns assassins en sèrie, som agressors sexuals en sèrie. Llavors, cada 6 hores una dona és violada, vull dir, hem d'emmarcar una miqueta, no? De les quals molt poquetes s'atreveixen a denunciar. No? Per tot el que hem dit, la victimització aquesta secundària. Llavors, si no som capaços d'entendre que aquest tipus de delictes que afecten tant a la intimitat de la dona, per mi no haurien de prescriure, que els fiquem un límit temporal de prescripcions com molt agosarat, per mi, eh? Perquè hi ha nens que són abusats o agredits sexualment quan són petits, nens i nenes. I després, vale, sí, comença a caducar, a prescriure aquest termini quan són majors d'edat, ara, actualment, però per mi no haurien de prescriure mai.
La protecció policial va molt vinculada amb la protecció jurídica. Llavors, si ja una no protegeix l'altra, jo sempre els dic el mateix a les dones, dic, a veure, que una ordre de protecció és un paper, vull dir que si et ve el senyor no atacar-te amb un ganivet, amb una pistola, amb el que sigui, no pararà bales ni un ganivet, això és. L'únic que farà és que se t'estigui trucant una vegada a la setmana per saber si estàs bé, s'estigui més pendent de tu, per Mossos, que és l'únic que poden fer perquè no hi ha dispositius suficients, i que si ell infringeix aquesta ordre de protecció, pues tindrà un delicte de quebrantament o de condena. Però si igualment t'amenaça, t'insulta, t'intenta agredir, tindrà un delicte perquè anirà per una altra banda, d'amenaces, coacciones o el que sigui. Vull dir, l'únic que facilita és això. I que també que si truques i dius, tengo una ordre de protecció de fulanito i ara m'està intentant seguir, atacar, el que sigui, vindran més, bueno, més, en teoria haurien de ser més àgils en venir, no? Però bueno, que davant d'una alerta han de reaccionar igual els mitjans policials. El problema és que no tenen mitjans suficients per cobrir-ho ni jurídicament estan sustentats per fer-ho. A part, jo estic molt en contra de la pulsereta localitzativa d'ells, perquè al final, si tu li limites amb ell, el que se pugui acostar amb ella a través de la pulsereta, però és que quan s'acosta amb ella, a ella li salta, ell està incomplint el perímetre perquè estigui alerta, llavors el nivell d'alerta que li genera amb ella i d'estrès emocional, quan hi ha molts que és, pues ara m'acerco, ara me'n vaig, ara m'acerco, ara me'n vaig, i la policia no l'arriba a enganxar fent això, per molt que després s'obri un procediment, és un nivell d'angoixa brutal. Llavors, jo estic molt en contra d'aquests mitjans de dispositius de la pulsereta. Incloen tots els tipus de violència, fent una llei de violència masclista, no violència de gènere, i entomant el tema com Déu mana, entrant molt en violència sexual i també la violència sexual que es fa a través de submissions químiques, que aquesta està molt extesa, de ara te drogo, ara te violo, no? Aquesta ningú s'atreveix a fer res i el primer seria pues, intentar reduir al màxim medicaments que puguin portar a fer aquesta submissió química i no som capaços ni de fer això, no? I penalitza més aquest tipus de delictes, perquè el que no pot ser és que llavors m'estiguis parlant de que és un abús sexual i no una violació, perquè ell ha utilitzat una droga per violar-la. Per mi hauria de ser un agreujant, per mi. Però bueno, i modificaria aquesta llei i modificaria la penalitat que tenen els delictes de violència de gènere, que és molt trist que estem parlant d'un a tres anys de violència de gènere, que la majoria no entren a presó, és que haurien d'entrar a presó i saber què és estar en presó, aquests senyors. Llavors, potser sí que seria dissuasòria aquesta pena, però és que ara és un acudit. És que és un acudit, hi ha homes que es dediquen a seguir i assetjar la seva exdona o el que sigui contínuament. Llavors, és molt trist. Sí que els delictes sexuals tenim una penalitat molt gran, que jo igualment crec que no ressarceix mai a la víctima, aquesta penalitat. O sigui, no crec que ressarceixi. Però, bueno, estem parlant d'uns, per exemple, violació, estem parlant de 6 a 12 anys de pena de presó. Però la resta de delictes, per amenaces, és molt difícil que els condemnin, el tipus bàsic de violència de gènere és molt, molt trist, d'un a tres anys que estiguem parlant. Després pots parlar de greujants o per pujar una miqueta, però és que la majoria no els hi condenen a més de 2 anys i un dia, que és el que t'obliga a entrar a presó, llavors. És molt trist. Durant la pandèmia, la de dones que han estat tancades a casa, o sigui, això ha sigut una tortura. Vull dir, dones de... És que com ell és l'únic que cobra, ell se queda els diners i va a comprar, i com jo sóc vegetariana només compra carn, i em diu, això és el que hi ha? I això és un jutge, no t'ho condemnarà. Perquè et diu, ah, això és violència psicològica, no puc comprovar-ho. Vull dir, un matxacaix constant, amb un estat d'alarma en el que estem tots super mega crispats. O sigui, la gent ja surt pel carrer i ja, la gent està violenta. O sigui, molt violenta, està la gent pel carrer, molt assustada, molt, no?
Pues imagina't estar tancat en una olla de pressió de que has de fer absolutament tot el que ell vulgui perquè no s'enfadi i no esclati. O sigui, ha de ser increïble. Al món laboral jo crec que s'hauria d'abordar el tema d'assetjament sexual laboral i, per exemple, ficar auditories obligades per a veure que es compleixen. Perquè l'assetjament sexual laboral és un protocol que tenen obligades totes les empreses. Però què passa? Que ho tenen com un tràmit. Clinc, ja l'he fet. Allí tinc un paper, en un calaix, ja està. Jo el tinc, el protocol, no? Llavors, inspecció de treball, vale, tens, molt bé. No? Mira'm a veure si realment l'executo. Mira'm a veure si tinc una persona delegada que executa aquest pla, no? Vull dir, marca'm un límit temporal de que hi hagi una auditoria de que realment estàs complint tu, no? I lo mateix amb el pla d'igualtat, no? Lo mateix amb el pla d'igualtat. De què em val a mi que tu facis un pla d'igualtat, que ara la llei ara a octubre s'ha modificat de regulació dels plans d'igualtat i ara marca que sigui per a empreses de més de 50 persones i amb una limitació, em sembla, de 4 anys de pla d'igualtat, que els 4 anys l'has de renovar. Bueno, però si per ell és un tràmit, el renovarà i ficarà una nova data, canviarà quatre cosetes adaptades a el que li digui l'autoritat en aquell moment, però no farà que s'executi. No? Llavors, si no fa que s'executi, no hi ha un canvi a l'empresa. L'empresa al final el que vol és producció i tota la resta li molesta. Si no hi ha algú que li obliga a través de sancions, a través d'auditories, a través d'algo obligat o li expliques, que això és, crec que és important fer un exercici de, escolta, si no fas algo amb l'assetjament sexual laboral, si se te fica de baixa la treballadora, que sàpiguis que et comportarà X gastos per la seguretat social, X gastos si tens una mutualitat concertada o el que sigui per l'acompanyament psicològic, X gastos de formar una nova persona en aquest nou lloc de feina. A lo millor, si fem aquesta valoració econòmica acompanyada de la sanció, si no, no es farà, a lo millor les empreses farien alguna cosa. I en aquest sentit també sostres de vidre i quotes. Sempre que parlem de les quotes hi ha el típic que diu escolta, però és que hi ha dones que estan en els càrrecs. Si són molt minoritàries i a vegades també partim de que una dona ha de ser feminista i no, les dones són igual de masclistes que els homes. Vale? Llavors, normalment hi ha moltes dones que estan en els càrrecs que pot ser que algunes són feministes i ja, la majoria són, no són feministes, perquè són gent que ja es trobava en una quota de privilegi que, com hem dit, normalment va molt aparellat a que tens un constructor social. Llavors, si tu ja t'has construït el gènere i tal, no lluitaràs per una quota, en l'empresa, no? Perquè és, jo m'ho he guanyat, que s'ho guanyin les altres dones. Llavors, jo sempre dic el mateix, dic, vale, dic, en el moment que hi hagi tantes dones incompetents en les quotes altes, llavors parlem, no? Perquè és que d'homes incompetents en les quotes altes te pots trobar, però de dones incompetents quantes te trobes? No? Llavors, podem parlar llavors de per què la quota, no? Però ara, no? Jo crec que hi ha més conscienciació, no? Perquè potser se sent més l'opressió que hi ha, i s'està visibilitzant més, el que passa que com més visualització hi ha d'aquesta opressió, pues, no? Cada acció té una reacció igual i oposta, no? Principi bàsic de física. Llavors tenim partits o moviments polítics completament contraris que treuen el pitjor de la societat, no? Que llavors van a oprimir completament el contrari. No? Aquí en el municipi ho tenim a través de pintades, no? A la que es fica algo en temes d'igualtat o el que sigui, hi ha persones que fan pintades, no? Perquè cada acció pues, té una acció contraposada igual, no? I tenim aquest tipus de persones que se senten amenaçades per buscar una igualtat, perquè al final tu el que demanes és que tots estiguem en igualtat de privilegis. Bueno, que no hi hagin privilegis, derruir-los, no? I aquesta gent s'entrontolla el seu privilegi, llavors reacciona. I és el que ens trobem ara, que sí, hi ha molt moviment, però estem traient el pitjor com a societat, almenys per mi, per una altra banda. I aquesta gent ara surt sense cap tipus
de problema, vull dir que no tenen, no em surt ara la paraula, que no tenen ara cap tipus de pudor. Surten tranquil·lament a explicar el que ells consideren, tot i que sigui una burrada, i et poden dir tranquil·lament, pues mira, li podrien dir a qualsevol dona agredida actual, mira, t'han violat per anar vestida així, tal qual. Potser abans ho pensaven i no reaccionaven, però ara ho diuen tal qual. No? Llavors, estem ara en una situació molt complexa, jo crec, però és a nivell internacional. No? Hi ha aquests moviments i crec que seran temps molt complicats, a més amb una pandèmia, que tenim molta violència que ens està influenciant a tots, que estem tots molt tensos i demés, i que partim d'un país que no hi ha una especial cura a nivell psicològic. Estem, en comparació amb Europa, molt per sota dels professionals de psicologia que hi ha en el sistema públic i de personal de psiquiatria que hi ha en el sistema públic, llavors. Una cosa important, que és, tenim mitjans molt limitats per a dones, però als homes també se'ls tindria que poder atendre, als homes agressors. Perquè si tu no vas a l'arrel del problema i a aquest senyor no li fas un tractament o no li facilites un tractament psicològic perquè aprengui a controlar aquesta ira, continuarà reproduint. I hi ha homes que ho fa amb una parella, amb una altra, i te trobes després tres o quatre dones que han sigut parella d'aquell mateix agressor. Més després els fills que neixen en un determinat context i si viuen violència contínuament, pot ser que després ells reprodueixin aquesta violència. No? Llavors, si tu no vas a l'arrel i ho tractes en globalitat, i si són valents de tractar-ho en globalitat, no? Potser milloraríem com a societat. Potser. El registre que tenim és molt limitat i només tenim el judicial. Llavors, el registre judicial només registra els de violència de gènere, el que està fet per la parella, però el que tenim la punta de l'iceberg de registres és com les difuntes, bueno, les assassinades. Les assassinades només comptabilitza el Consejo General del Poder Judicial des de 2003, que abans era com no existien, i només les que són de violència de gènere, o sigui, amants de la seva parella. Aquest any em sembla que anem per unes 40 que han sigut assassinades, però si comptabilitzen les que han sigut assassinades per violència sexual, ens anem a les 70-80. Totes aquestes dones que, amb persones que les han violat, Laura Luelmo, bueno, Laura Luelmo és de l'any passat, però és que aquest any, quantes dones s'han trobat en cunetes? És que esgarrifa. En cunetes, aquesta setmana s'han trobat dos o tres, per València, no? Vull dir, i és perquè hi ha un context de el teu cos és meu, tinc ganes de satisfer la meva necessitat sexual, violo i te mato perquè així no em denuncis, tal qual. No? Llavors, les dades són molt, molt inespecífiques. I aquí faig la contrapartida, perquè sempre en les formacions et diuen el contrari, no? De, i els homes que són maltratats? No? Pues mira, el Consejo General del Poder Judicial també té els homes que són assassinats, les dades. Però aquí vull fer una miqueta de Pepito Grillo. Estes dades de los homes que són assassinats, que a ver, los hay, los, tenim que tenir en compte que no t'ho fica, però els assassins, en el 90% dels casos, són també homes, que són parelles LGTBI. ¿Vale? Amb això és que vull dir que la majoria de vegades l'assassí és un home. Per què? Perquè amb aquest constructe social que determinem el gènere, l'home el donem un sentit de violència a la seva forma de relacionar-se. I amb aquest sentit de violència és qui exerceix més violència. Que també hi ha dones que maten, també hi ha dones que agredeixen, evidentment. Però som una minoria perquè el rol nostre, a través del gènere, és més de submissió. No? Llavors, per això es parla de deconstruir aquest gènere, de derruir-lo, no? De prevenció, jo crec que ara està molt amb el tema de prevenció, explicant pues, aquesta construcció social del gènere, no? Intentar pues, que les noves generacions lluiten contra aquest constructe social, tot i que, com jo dic, sempre els grans ens hem de deconstruir també per acompanyar aquest procés als joves. No? Llavors,
Què faltaria aquí? Pues que la prevenció està molt bé que sigui a nivell formatiu, però si la prevenció no la fas a nivell jurídic, no hi ha un acompanyament real. Perquè aquesta gent que no troba necessari que hi hagi aquest canvi, perquè està molt còmoda en aquesta situació, no li importarà. Vale? Llavors, per fer un canvi real i ràpid, entre cometes, o efectiu, necessitem que hi hagi moltes més estratègies. No? Perquè la ONU ara deia que fins d'aquí 150 anys, no? Sembla 200 ara, ha anat pujant, fins d'aquí 200 anys no es calcula la igualtat. Organització de Nacions Unides. Abans deia 125 anys, ara ja ha ampliat. I anirem en continu, perquè és el que diem, no? Que ara hi ha un revulsiu que està intentant pues, treure la veu a aquests moviments. Llavors, què passa? Que no crec que sigui efectives les estratègies que estem tenint. I el canvi comença en nosaltres mateixos, però l'han de continuar les institucions públiques. Totes. Des d'un ajuntament petit, hasta el Consejo General del Poder Judicial, hasta el govern de Catalunya i el govern de l'Estat. O sigui, és que si no es fiquen tots d'acord a fer una estratègia en concret, no hi haurà un canvi. El primer de tot, si estan visquent una situació que perilla per a la seva vida o la dels seus fills, policia local d'on sigui o Mossos d'Esquadra. Perquè llavors demanar una ajuda protegint-se de que evidentment l'agressor no es doni compte de que està demanant ajuda perquè si no la pot ficar en perill, el primer de tot a la policia. Policia local o Mossos d'Esquadra, 112, vale, buscar ajuda directament. Sapiguent que en el moment que s'activa això s'activen moltes coses, perquè si tu actives 112 no podràs tornar a casa si aquella persona és molt violenta físicament. Hauràs de prendre mesures, marxar amb els xiquets, vale? Perquè per desgràcia tenim la forma de protegir és que la dona i els seus fills i filles marxin de casa i l'agressor se quedi a casa. I tu trenques l'entorn d'aquelles persones i personetes que tenen que refer la seva vida provisionalment en una casa o pis d'acollida lluny del seu lloc perquè no són segures, perquè no les protegim. En lloc de castigar la persona que realment està fent això, no? I ajudar-la també, per el que dèiem, de que tingui una obligació psicològica o un tractament psicològic per ajudar a que no arribem a aquests extrems. No? Llavors, si està en una situació de risc, sempre policia primer. Si és una situació que pot comportar o que ja han tallat la parella, que no hi ha un risc de violència física, que és més psicològica, que també és, o sigui, la psicològica és molt perversa i és molt complicada i destrueix a la dona, no? Però no hi ha aquest perill físic ja. Llavors, si vol fer un treball, el servei d'intervenció especialitzada que ens correspon, perquè hi ha serveis d'intervenció especialitzada per tota Catalunya i es fa en base a la població. Aquí el que ens tocaria és el de Tarragona. A Tarragona hi ha un servei d'intervenció especialitzada que llavors el que fa és un acompanyament a la dona, fins i tot es fa tractament als nens, tractament psicològic, als nens i nenes que hi hagi en la relació si és necessari, fins i tot a la mama com a mama, perquè les relacions entre mama i nens quan hi ha violència també és complicada, no? Llavors, per ajudar-la, si necessita ajuda com a mama, se li pot donar ajuda com a mama i, evidentment, com ella, com a persona adulta, per a recuperar-se de tot el procés de violència que ha patit. Vale? Llavors, aquí tenim el servei d'intervenció especialitzada. També tenim els serveis d'atenció i informació a dones, que no són concrets per a violència masclista, però moltes vegades entren per allà les dones, perquè els serveis d'atenció i informació a la dona, que són de l'Institut Català de les Dones, aquests hi ha a cada consell comarcal i a cada municipi de més de 20.000 habitants. Llavors, què passa? Que hi ha municipis, Cambrils, per exemple. Si jo pateixo alguna agressió a Cambrils o estic sent maltratada psicològicament i necessito una informació per saber què fer, abans aniré a Cambrils que no me n'aniré a Tarragona. No? Llavors, a vegades entren a través dels serveis d'atenció i informació a dones i se'ls dona un acompanyament psicològic i jurídic i de vegades diuen, pues vull fer un tractament de recuperació. Llavors sí que ja van al Servei d'Intervenció Especialitzada de Tarragona. Vale? Però a vegades
o no tenen diners per traslladar-se, perquè avui dia l'economia de tothom és com està, no? Estem en crisi, llavors a vegades és millor que puguin anar als centres que tenen més propers. I el servei d'atenció i informació de dones, en principi, no hauria de ser per violència, però acaba sent per violència moltes vegades. Hi ha un desconeixement psicològic, del cap humà, per part dels cossos policials, jo crec. Perquè quan jo fa molts anys era advocada d'una entitat i portava agressions i abusos sexuals. Vale? Els portava jurídicament als jutjats, no? I veies moltes vegades l'instructor de Mossos d'Esquadra o de policia local que et ficava l'índex que ell entenia que havien succeït. O sigui, no faig una descripció dels fets, sinó que a més fico la meva percepció, que en teoria no hauria de ser. Però això es passa moltes vegades en les instruccions policials. I del tipus de, aquesta senyora no sembla que hagi patit una agressió sexual perquè no està plorant. Home, no, és que cada persona reacciona al trauma d'una forma diferent i això se li hauria de formar. Tu no ets psicòleg per determinar l'afectació que aquesta senyora està tenint. I me'n recordo en un judici que un policia em deia, és que 6 hores antes tuve una senyora que no parava de llorar i havia sido agredida sexualment. I digo, però és que me parece muy bien. Digo, però usted cuánto tiempo lleva de ejercicio? I portava menos d'un any sent policia. I s'havia trobat 2 agressions sexuals, en la que una senyora plorava molt perquè era la seva forma de reaccionar al trauma i l'altra senyora estava en xoc i no podia reaccionar en res. I ja va dir que no havia sigut agredida sexualment. I què va passar? Pues que li van fer cas a la policia, que com ella no tenia afectació emocional, van absoldre l'agressor sexual. I a més t'ho ficava en la sentència, el policia narra que ta, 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 ta. Per molt que vam intentar anar contra aquella declaració, perquè un policia quan declara no declara com tu o com jo, sinó que té més pes la seva declaració perquè és funcionari públic. Vale? Llavors, li van fer més cas amb ell que el que es va determinar en aquell judici. Entenc que haurien de rebre una formació psicològica amb perspectiva de gènere, evidentment, més important. Tenen formacions, però són molt determinades. Si jo et faig un curset, és com els advocats. Els advocats tenim un curset per poder accedir en el torn d'ofici de violència masclista, que són 20 horetes. Home, me fas entrar al carro de tenir que mirar-me algo, no? Però no crec que sigui suficient, perquè és que la percepció i sensibilitat que tinguis al final és algo que portes tu. No és que m'estàs obligant a canviar el xip i a tenir una sensibilitat en base a això. No, és perquè la porto ja de carcassa, no? Si no, no m'obres la ment en 20 hores. Faig un tràmit i ja puc fer torn d'ofici de violència masclista. Pues amb la policia igual, si els fan un curs de 100 hores, de 50, bueno, potser hem d'entendre com funcionem, no? I jo no sóc psicòloga, però tindríem que entendre tots com funciona una mica la ment humana per entendre'ns millor i respectar-nos més. Hi ha molta dificultat a identificar-ho perquè això no és un procés de ara vai i et fot una bofetada o no, sinó que hi ha un procés en el que aquesta persona que tu t'estimes poquet a poquet es va convertint en la teva pitjor enemiga, no? I poquet a poquet doncs, vas notant conductes, un maltractament psicològic, després un maltractament ambiental, de que potser trenco una gerra perquè m'enfado, perquè no has fet això, o potser tiro la cadira contra la paret, t'estic detonant que puc ser violenta i estic tenint conductes violentes, no? I t'estic intimidant, i amb això t'estic fent un matxaque continuat que va fent una involució en el teu caràcter, no? I tu, pues, bueno, serà avui i tal, i vas acceptant aquestes conductes. Vale? Però no és algo que veiguis així, sinó de seguida aquestes dones marxarien, no? Sinó que és algo que va fent-se de menys a més. I en el moment que ja és més, està la voluntat tan anul·lada d'aquestes persones que és molt difícil que puguin identificar. Hi ha dones que no fan cap tipus d'identificació de violència, t'expliquen el nivell de violència que han patit i és brutal, que surts esgarrifada, amb els pèls de punta, i no són capaces d'entendre que potser la seva vida sí que està en perill. I no ho saben veure, la d'ella i la dels seus fills, i no saben veure que la vida està en perill, no? I ells tampoc,
ells també s'estan convertint en unes persones que tampoc reconeixen la violència. Vull dir, si ens, nosaltres com a societat no reconeixem determinades conductes i no som capaços d'entendre determinada violència institucional que estem tenint i violència social, com reconeixerem com individus que jo m'estic convertint en un ogro i ella s'està convertint en un ser dèbil, no? O sigui, com reconèixer que ell m'està, la persona que he estimat sempre, com reconèixer que ell m'està fent això? I ell com reconèixer que jo estic fent això i que sóc el culpable de que a casa passin coses dolentes, no? És molt complex, no és algo senzill. Com el gènere ens predisposa, no? La concepció del gènere ens predisposa també a les dones a accedir a determinades carreres, a part de determinats jocs. Les dones TIC, no? Que es dediquen a tecnologies TIC, coses de núvols, d'internet, tal, aplicacions, són un membre inferior, no? Per lo que moltes d'aquestes aplicacions no es fan amb perspectiva de gènere. Per exemple, Facebook, per el fet de que surti un pit ja ho veta, no? Quan hauria de ser el més natural, que és el nostre cos, no? Vull dir, si ja es fa sense aquesta percepció, perquè no accedim a aquest mercat i no es considera que és una carrera a la que puguem optar, llavors ja ens autolimitem a poder accedir a aquest mercat en unes condicions d'igualtat, no? Llavors, és un món hostil per a la dona, internet, en el que es sexualitza el cos de la dona sense cap tipus de por en algunes determinades pàgines i determinats contextos, mentre que en altres contextos se'ns limita, no? La nostra veu o la nostra naturalitat, no? Com és el que passa en Facebook. Llavors, per la dona jo crec que és un entorn molt hostil i s'utilitza molt per a fer aquest assetjament, no? En el cas d'Iveco és el que va succeir, no? A través de WhatsApp. A través de WhatsApp s'està utilitzant molt l'assetjament sexual. Stalking, que es diu stalking, no? Es fan molts seguiments a través de WhatsApp, d'ara t'envio o te faig la captura del Facebook i ara comparteixo les teves fotos amb no sé qui, no? O en el meu Facebook publico imatges teves pujades de to quan érem parella, que ara ho hauries d'esborrar, i t'estic xantagejant, no? De que si no les utilitzaré. Grooming, no? També de que alguns homes adults ho utilitzen com a mitjà perquè saben que moltes nenes es donen d'alta en algunes pàgines i intenten llavors captar a les adolescents a través dels mitjans d'internet fent-se passar per adolescents també, no? Vull dir, és un món molt hostil que s'utilitza sempre per a degradar la dona al final, no? Vull dir, al final qui vol utilitzar els mitjans els pot utilitzar. Me'n recordo que ara fa poquet sortia que una dona havia, la seva exparella li havia publicat un vídeo sexual i estava encara penjat en una d'aquestes pàgines porno web i que no eren capaços de poder-la retirar d'allà. Llavors, en aquell món, la teva intimitat és de tothom. I si es reconeixen, doncs a més afegim una pressió social que t'assetjarà, a part d'ell, que és el que vol, no? Que és degradar aquesta persona, no? La finalitat última és degradar-la, humillar-la, no? I si se suïcida després, almenys no serà de ningú més, no? Primer de tot, jo crec que prendre una perspectiva de gènere ja des de dins, o sigui, vull dir, des d'un propi ens local, un ajuntament petit, com un ajuntament gran s'ha de creure la perspectiva de gènere. I si s'ho creu, ho ha d'aplicar en totes les polítiques internes i externes. Internes vol dir que tingui un pla d'igualtat potent, amb unes delimitacions de mesures a efectuar, mesures correctores d'aquest pla d'igualtat, que després ho externalitzi amb la població i ho treballi amb la població. Si jo tinc 40 entitats locals, ho treballo amb elles. Treballo amb elles aquesta perspectiva de gènere. Mira, nosaltres hem aprovat aquest pla d'igualtat, vosaltres què creieu a nivell de ciutadania que podem fer? Treballem conjuntament, no? Perquè al final és un projecte que ha de ser comunitari. Llavors, quan és transversal, ho has de traslladar a tothom, tothom ha de participar d'aquest projecte,
no? Llavors, intentar impulsar algo a nivell igualitari també de la ciutadania. A mi em va agradar molt un poble que va fer un pla d'igualtat que es mesurava la qualitat del pla d'igualtat en base a la felicitat dels seus ciutadans. O sigui, jo mesuro la felicitat que em reporten les dones a través de determinades enquestes que vaig fent i en base a això es prenc mesures. Què et faria més feliç? És el que sempre parlem, no? Els determinants socioeconòmics. No, jo tinc la salut que tinc no perquè em cuidi més o menys. Hi ha determinants que jo no puc controlar, la feina, l'accés que tingui vial. Són determinants que ha de ser l'ens local també que ha de participar. La meva feina, la meva empresa m'haurà de facilitar, no? Però el que jo pugui moure'm amb la meva cadira de rodes per les voreres és responsabilitat de l'ens local i això és un perjudici que em pot provocar una depressió, no? Vull dir que al final l'ens local afecta la vida i salut del ciutadà. Llavors s'ho ha de prendre en sèrio, perquè la perspectiva de gènere, quan tu derrueixes este gènere, no? Que ens construeix a tots en termes de desigualtat, el que fas és millorar la qualitat de vida de les persones, que en teoria és l'objectiu que hauríem de tenir. Qui forma la gent adulta? Qui dona perspectiva de gènere a les administracions públiques, que són les que també han de fer este canvi? A mi, si no em formes a qui té poder de poder fer el canvi, no em serveix de res. Si tu no t'assentes a intentar canviar a les persones que realment tenen el poder de fer els grans canvis, tampoc no em serveix de res. Em servirà que les generacions futures estaran com les que ens hem anat deconstruint, frustrades, dins d'una limitació que em fica algú de dalt. Llavors, sí que podem anar fent, com diu el Galeano, no? Que pequeñas persones hacen grandes cambios, sí, però si des de dalt no m'ajudes, no, no, no hi haurà aquest canvi.